homes de bona voluntat. Avui la llengua impia sembla com que demani caritat per esborrar la gran melanconia del nostre món atabalat. Però ningú no sabia el que era. Ningú no va veure res. Ni el rostre emmascarat. Ni el braç despullat. Ni la galta de seda que es fonia. Varen saber comprendre l'alegria. I només els pastors, precisament, perquè no duien greix al pensament. Perquè sabien les quatre paraules per dir el nom dels vents. I el nom dels torrents. I el nom de les herbes menudes. I el nom de l'ocell estantís. I el nom de les muntanyes del país, tan conegudes. Però ells, lluny de tothom, ells no tenien nom. Vull esmorzar!